balls tradicionals valencians i cercavila per a una de les vesprades més importants del calendari a la Falla de l'Hort. El dissabte de vesprada, els fallers eixien del casal per a fer el tradicional acte de la demanà als seus màxims representants per al 2013. La primera de les parades a casa del president infantil. Els pares de Richard Segarra eren els primers en acceptar l'oferiment per a que el seu fill siga el president dels més menuts de la comissió. Seguidament, i d'igual manera, a casa de Hanna Chilet. És segur que esta xiqueta serà per a la nostra falla la flor que es passa a carrer Sant Galana. Ella no és altra que la meva neta Har. Olé! I per últim, la demanà a Mari Carmen Vargas, fallera major del 2013. Una pregunta te vaig a fer i espero contestació. Vols, Mari Carmen, este any faller que es comença a ser la nostra fallera major? Sí. Visca la Pobla, les falles i la falla plaçana. Visca! Molt bé. El grup de balls tradicionals de la Falla de l'Hort i el de la Font de la Figuera van ser els encarregats de ballar en honor als màxims representants de la falla. Una vegada tots al casal, Richard, Hanna i Mari Carmen quedaren proclamats pels presidents de la falla i la sorpresa final vingué amb el descobriment dels esbossos dels monuments que es plantaran al 2013. La falla infantil porta com a lema un dia a classe i la gran, benvinguts a casa.